Teresa Palmé, Pere Roger, el Rogelio Araujo són algun dels 23 candidats a encapçalar la llista al Congrés del Partit Popular de les Illes Balears a les eleccions generals del 26 de juny. Ahir va ser impossible arribar a un consens i serà Madrid qui decidirà. Posen-se d'acord 23 persones o més per encapçalar un projecte. Pues és complicadíssim perquè tots són sensibilitats diferents i per això estem a un partit. Ara li correspon triar. En el que li correspon triar, que en aquest moment és el Comitè Electoral Nacional. L'actual delegada del govern central pareix que parteix amb més opcions i pel fet de ser militant de Palma no tindria l'oposició del sector de José María Rodríguez. Jo pido que se tenga en cuenta esa sensibilidad de que Palma, que tanto aporta, reciba también algo para estimular a los afiliados. Piense que nosotros en la jornada electoral, en los días previos, mobilizamos más de 1.000 afiliados. Oposició que sí que ha trobat Pere Roger, l'aposta del sector regionalista, la barba que lluïa dijous passat i que ahir estava perfectament afeitada, va ser motiu de comentari per part de Rodríguez. Ja s'ha fet la barba i tot, oi? Que desitjaria que el candidat escollit fos l'exdiputat Rogelio Araujo. De la resta de candidats, més d'una dotzena són de noves generacions que ell reclamava cares noves i una renovació. I entre els 23 trobam Sonia Valenzuela, l'exsecretària personal del bisbe. Xavier Salinas la va acomiadar després que es presentés una denúncia per una suposada relació impròpia. Avui a les 4, la Junta Electoral Regional elevarà la llista de candidats al carrer Gènova. El Comitè Electoral Nacional farà oficial el candidat entre demà i dilluns que ve.